Aquest tornarà a ser el recorregut que faran els conductors que entrin i surtin de Viladecans per la C32 després que 13 mesos més tard s'hagi reobert aquesta matinada el viaducte que connecta la ciutat amb l'autovia. El conseller de Territori i Sostenibilitat i l'alcalde de Viladecans han visitat l'obra, que ha tingut un cost de més d'11 milions d'euros i que s'emmarca dins la primera fase d'obres d'urbanització de Can Alemany. Aquí es junta la mobilitat d'entrada a la ciutat, que millora substancialment per les característiques d'aquest pont, i per altra part també la mobilitat interna del polígon, que permet aquesta entrada i sortida independentment de la sortida de la ciutat i, per tant, que no perjudiqui els accessos al municipi l'activitat econòmica que es produeix a l'interior. Estem generant 50 hectàrees per a nova activitat, sobretot econòmica, i ho estem generant en un dels punts més estratègics i de més interès al conjunt de Catalunya, per la concurrència de bones infraestructures, per tant, per una excel·lent connectivitat, i també perquè aquí concorren milions de persones i, per tant, un potencial d'activitat i de generació de nous projectes molt i molt gran. L'accés a la C32 es trobava en situació provisional des de la seva construcció l'any 1992 i la seva renovació era clau per al desenvolupament del nou sector econòmic de Can Alemany. A partir de l'octubre s'iniciarà una nova fase fins a la culminació de les obres l'any 2017.